Molt bona nit, guineus nocturnes, com esteu? Ja estem aquí a la nit de dissabte, 22 hores en punt, al racó del manga, podcast de manga, anime i cultura japonesa en català. Avui tenim un convidat especial, que és el Capitán Urias, però abans, saludem a la nostra moderadora d'avui, que ja és una veterana, que és la Geis, que està en veu. Molt bona nit, Geis. Bona nit, família, com estem? Molt bé, preparats aquí per la xerrada entrevista d'avui. La Geis, insistim, moderarà el xat de text, farà d'espada, ja sabeu que no hi ha pietat. El Magori també està, em sembla, fent d'espada per aquí també. Dispararà algunes preguntes que feu, no podrem fer-les totes, val? Intenteu destacar-la amb mensaje destacado en l'opció, val? Farem les que podrem, val? Anirem fent pauses entre l'entrevista. I podeu tirar cartes, val? Hi ha algunes que estan desactivades, les cartes d'així una mica, de fer una mica el burro avui estan desactivades, però si us toca algun cofre, si us toca algun dispositiu, nosaltres no farem incís, val? No farem incís, però després ho apuntarem tot i a cartes canjeades doncs us ho enviarem o farem la petició que sigui necessària, val? Més coses. Avui, recordeu, jo no ho veig, Jace, si arribem a 50 espectadors, tiro míssil bomba, val? O sigui, avisa'm tu perquè jo no ho veig, val? Senzillament no ho veig. Tinc aquí una pantalla que semblen 3 pantalles, o sigui, és un follon tot això. Molt bé, doncs, Jace, què et sembla? Presentem ja en pantalla el convidat d'avui o què? Oh, i tant! Doncs aquí el tenim, és Oriol Estrada, àlies el Capitán Urias. Molt bona nit, Oriol. Molt bona nit, guineus nocturnes, com esteu? Molt bé, molt agraïts que estiguis avui amb nosaltres a jugar una mica aquí a la nit del racó del manga. L'Oriol és assessor de continguts de Ficòmic, a part de col·laborar també amb Espai d'Aruma. La primera pregunta, Capitán Urias. Per què aquest nom? D'on ve això? Explica-ho a la gent que encara no ho sàpiga. Ui, això ve de molt lluny, ja. Ve de molt lluny. Urias, a veure, és bastant senzill perquè no deixa de ser una evolució d'Uri, Oriol, Uri, i ve d'aquí, no? I algú va rebatejar un dia com Urias i se'n va quedar com ell, Urias. I el del Capitán, aviam, mireu-ho darrere. Estic totalment enamorat de lo que tens aquí darrere, t'ho juro. T'ho vaig dir fora de directe, però això és una passada, És un cartró 2D de Harlock, no? Sí senyor, això és d'una exposició que de fet vaig fer jo. Gràcies, Adrià, per la subscripció. Després de tot el cofre. Els 100 anys de la història de l'anime, que van fer al Saló del Manga, no? I es va fer aquesta silueta del Harlock. I com que Ficòmic es va haver de traslladar d'oficina i no els hi cabien totes les coses que tenen guardades allà... Et vas sacrificar. Em vaig sacrificar i vaig agafar-lo, no cap a cap cotxe, vale? No cap a cap cotxe, ho vam intentar, i vaig haver d'agafar el Harlock, portar-lo des de les antigues oficines darrere de la plaça Sant Jaume, que faci falta. Portar-lo a mà fins a la Renfe i de la Renfe fins a Mataró i fins a casa meva, passejant-me per tot arreu amb un Harlock sota el braç, no? I la gent flipava. En aquell moment, jo vaig voler fer el mateix, però crec que ja estava reservada amb l'últim Manga Barcelona presencial que es va celebrar, que es promocionava One Piece Estampida, i hi havia allà un cartró de la Hancock que vaig dir, si em deixen i el pago, jo me l'emporto a peu de Barcelona fins a Masnou, si fa falta, m'és igual. Saps? O sigui, en aquell moment t'és igual això. O sigui que sí, el cartró de Harlock aquí està molt xulo. Bé, parlem una mica d'una de les teves últimes obres, que és 501 manga que leer en espanyol. Explica'ns una mica, a veure, quin va ser el criteri d'elecció d'aquests 501 mangas, si va ser una mica objectiu, va ser els que t'agraden més a tu, i sobretot, com el podem trobar? Aviam, aquest llibre neix, primer, d'un fil de Twitter, allò, dona'm un like, no? I et recomano un manga, més o menys, va ser així, i amb la conya de, fes un llibre, no sé què, i vam anar amb Marc Bernat Norma, els vam proposar de fer un llibre, i van dir que sí, cosa que ens va sorprendre bastant, i la cosa va tirar endavant. Llavors, en el llibre ja tenim una introducció de bastantes pàgines explicant com va anar una mica el criteri,
Evidentment, si haguéssim fet un llibre dels mangas publicats en espanyol que més ens agraden a mi, probablement no serien 501, serien molts menys, val? Però llavors el que sí que vam voler és fer un llibre que recollís una mica els ja aviat 30 anys, bueno, no, realment tenim més, però 30 anys d'història de publicació de manga, allò de forma regular, no? I llavors vam buscar un equilibri entre coses clàssiques, coses més actuals, però també obres diferents, obres que tenen algun punt original per a alguna cosa. Eren obres perquè algú que no coneix massa el manga vegi tota la varietat que hi ha, però també que es pugui explicar una mica la història de la publicació de manga a l'estat espanyol, no? Hi ha una mica de tot, hi ha mangas que no ens semblen especialment bons, però que ens semblen interessants, per exemple, o que ens permeten explicar alguna història, i llavors és aquest poti-poti. Llavors és una llista que vam anar fent en Marc i jo amb un Excel, i s'ha de dir que no ens vam discutir gaire, ho vam tenir bastant clar, ens vam repartir 251 l'altre, no? I mira, i aquí va arribar el llibre que podeu trobar, i evidentment està a comerços online habituals, està a els llocs, i bé, no deixa de ser un llibre publicat per Norma, de manera que és relativament... Tant online com a la botiga física de Norma Còmics el podeu trobar. 501 manga que leer en espanyol. Exacte, el podeu trobar. És que a Mataró el podeu trobar a llibres d'Òria, també hi ha el 501 manga, vull dir que a moltes botigues el tenen. Molt bé, seguim una mica amb clàssics, que jo sé que t'agraden els clàssics com a nosaltres. Tu ets molt fan de Kamen Rider, si no m'equivoco, no? Sí, senyor. Kamen Rider, un dels superherois japonesos precursor. Recordem que Oso Comics ha llicenciat el manga original de Kamen Rider amb una doble edició, com sempre fa, tant en català com en castellà. I el pròleg, si no m'equivoco, el vas escriure tu, capità. Sí, més que pròleg, és com un text que ens de sobrecoberta, saps? Que de la sobrapa de dins, sí. No? Allò, una mica el text per vendre el tema. Hi ha una petita part, per exemple, a la contraportada, que també hem posat una part del text. I això va ser, a veure, els d'Oso ens coneixem ja de fa temps, sí. No? Sabien... La Olga fa temps em va dir a la setmana del llibre: tenim una cosa que t'agradarà molt a tu. Saps? Ja em coneix, no? I no em deia què era encara, no? I tenim una cosa que tu t'agradarà molt, no? I llavors quan ho van anunciar, que a més vaig ser dels primers en saber-ho, perquè ens van enviar un vídeo pel Manga Barcelona Online, i ja va ser quan jo vaig veure la llicència i juro que em va caure una llagrimeta d'emoció. Doncs allà vam començar a treballar una mica i va arribar la proposta aquesta que en Marc fes de traductor, no? Amb la qual doncs hem estat parlant, els he estat fins i tot ajudant una mica de vegades amb terminologia i coses d'aquestes, i llavors va sortir com una mica natural, no? Que em demanessin que els hi fes aquest text, que els hi vaig fer encantadíssim de la vida, no? Allò, al cap de 10 minuts d'avisar-me... Sí, seguro, no? No cal que insisteixis, ja te'l faig i aquí el tens. Perquè Kamen Rider, a veure, tampoc domino molt el tema, però Kamen Rider, si no m'equivoco, és la primera vegada que un producte oficial de Kamen Rider arriba aquí, no? Aviam, realment tenim Kamen Rider Amazons, val? Que està a Amazon Prime, val? I aquest seria el primer. Sí que ens havia arribat la sèrie terrible que van fer els americans. Sabeu que els americans han agafat les dues obres aquestes d'Ishinomori, que eren els Go Rangers, i es van convertir en Power Rangers, sí. No? I a Kamen Rider el van convertir en Mask Rider i van fer una cosa que era terrorífica. I això es veu que es va emetre per aquí fa molts anys. Clar, però la pregunta és, com vas arribar a Kamen Rider? Perquè, clar, és una cosa que tens que ser molt friqui per saber de l'existència d'això, perquè fa molts anys que ets fan, no? Com vas descobrir això? Això va ser una mica per casualitat, en els molts trackers de Torrent i totes aquestes coses, no? Que hi vaig arribar, i un dia vaig veure la sèrie i vaig dir, què és aquesta merda, no?
no em va agradar gaire. I llavors me'n vaig anar de viatge al Japó. I al Japó vaig començar a veure per tot arreu un personatge i deia, hòstia, què és això? I vaig descobrir que era Kamen Rider i vaig descobrir que era un personatge que al Japó era famosíssim. Sí. I aquí no en teníem ni idea de qui era, no? I llavors vaig començar a lligar caps i vaig dir, hòstia, això és la sèrie aquella que havia vist. I llavors la vaig tornar a veure amb uns altres ulls, em va agradar i al final em va entusiasmar i a partir d'aleshores vaig començar a seguir durant uns quants anys, em veia totes les sèries noves i algunes de les velles que sortien, no? I això era amb uns fansubs, evidentment, perquè no hi havia cap altra forma ni esperança de que mai ens arribés oficial aquí, no? I molt menys el manga. Jo havia vist que el manga el publicaven als Estats Units a format digital, a França també l'ha publicat, però no tenia cap esperança de que això es publiqués aquí. D'aquí la llagrimeta, que deia abans, no? De saber que, ostres, que arribaria, i a més en català, en doble edició, sí. Doble combo ja matador, no? O sigui, a sobre no només tindràs Kamen Rider, sinó que més el tindràs en català, no? I llavors va ser com, ostres, m'estic morint d'emoció, no? Sí, clar. I a més sembla que Kamen Rider ara és bastant més famós o popular entre part del fandom, no? Quan fa, fa potser uns 14-15 anys que vaig descobrir-lo i aleshores és que no el coneixia pràcticament ningú. I és allò de dir, ostres, que bé, no? Bueno, crec que l'Ultraheroi de Shin-Chan està basat en Kamen Rider una mica. Totalment. L'Ultraheroi de Shin-Chan, de fet, l'Ultraheroi l'Ultraheroi es diu Action Kamen. Action Kamen, això mateix. I és una barreja, no? És una barreja d'Ultraman i de Rider, no? De fet, el disseny té una mica coses dels dos, no? I passa que al fer la traducció vam preferir Ultraheroi perquè aquí Ultraman sí que estem més familiaritzats, no? Però és Action Kamen, vull dir que realment és paròdia, Sí, doncs ja ho sabeu, espectadors, doneu suport al manga en català Oso Comics, l'única editorial ara mateix que fa dobles edicions, tant català com castellà, especialitzada en Go Nagai, però ara s'ha atrevit amb Kamen Rider, un clàssic de clàssics. Sisplau, doneu suport a Oso Comics, per favor, demano, per favor. Bé, passem a temes una mica més sucosos, val? I no deixem els clàssics, perquè aquests dies jo crec que tots hem fet directes de les declaracions que va dir el Sanchis, del canal juvenil, que si va dir imbècils a la gent, que si no sé què, val? Aleshores, hi ha com dos corrents, no? Tothom que fa propostes, hi ha, potser tres. Una que diu que si hi ha un canal juvenil hem d'apostar per sèries noves, hem de comprar llicències noves, sobretot, que seria la més cara, potser. Una altra que diu, no, escolta, Bola de Drac, One Piece, clàssics que sempre han funcionat, que tornin a posar-los, o potser clàssics dels 80, que hi ha pel·lícules brutalíssimes d'anime que es poden posar. I la tercera, que és fer una mena d'híbrid. Tu, com quadraries això per tenir una mica content a la gent? Què els hi diem a la gent per justificar que els clàssics encara poden funcionar? Potser et sorprendré i et diré que en una proposta així nova d'aquest estil, per mi els clàssics serien realment una cosa molt secundària i gens prioritària. Vale? O sigui, jo crec que si realment vols cridar l'atenció del públic juvenil, que és del que es tracta i és el que ens interessa, deixa't de nostàlgia, val? I apunta a coses més noves. Clar, més difícil. Això està clar, però els clàssics tampoc ho podem fer. Té que haver-hi un percentatge o alguna cosa. Com ho encaixem, això? Els clàssics per mi seria una cosa de que hi hagués, si vols, una retrospectiva de tant en tant, no? I allò de anem a fer història de l'anime. Però per fer aquestes coses, per arribar... és una mica un reflex del que és ara mateix la indústria del manga, no? Els clàssics, en general, no funcionaven molt en el món del manga. I ara cada vegada s'estan no recuperant, sinó publicant més clàssics d'aquests dels anys 70, alguns dels 80, etc. I això és perquè ja tenim un mercat que és una mica més madur, que ha començat amb les últimes grans novetats, i llavors ja el lector és una mica més madur i ja li interessen coses una mica més a veure d'on ve tot, no? Llavors jo crec que
que hauria d'anar per aquí la cosa, no? És a dir, tu posa-li coses modernes, coses que cridin l'atenció al públic més jove, i després ja els aniràs educant i posant les coses més clàssiques, no? Allò, la nit dels clàssics, Per exemple, alguna cosa així. O un contenidor, no? Si parlem de plataformes, no? Doncs tu tens la gran programació, doncs, que són els animes d'última generació, diguéssim, i com fan a Filmin, no? Doncs vinga, anem a la secció no sé què, i allà tens doncs, algunes pel·lícules del Harlock, no? Algunes pel·lícules de les primeres de Bola Drac, no? I que tinguis algunes sèries també així més clàssiques, no? Que de fet a Filmin ja hi ha algun anime molt antic que no sé què hi fan allà. Bueno, a Filmin sobretot tenen pel·lícules, hi ha alguna Bola de Drac, ara han posat La noia que saltava a través dels temps, que no sé si fins a quin punt es pot considerar clàssic o no ja, perquè té uns anys. Comença a ser-ho ja. Comença a ser-ho, però sí, sobretot té pel·lícules, però la idea està bé, vull dir, tenir una mena de secció contenidor on encaixar aquest públic, no? que existeix, no? És evident que existeix. Perquè al final els clàssics qui els veurà més som que ja tenim certa edat, els que tirem més per la nostàlgia. I nosaltres, vulguis que no, ja ens podem buscar la vida d'altres maneres, no? I que podem potser demanar que si edicions físiques, que, saps? Coses més això que diguéssim que el poder adquisitiu hi té alguna cosa més, no? Si volem atrapar els joves, coses que es deien, no? De recuperar la programació del K3 i tot això, dius, no, tio, no, si no li fotis ara un xaval de 15 anys musculman, perquè potser li agrada, però és molt arriscat. És arriscat, sí. Molt arriscat. Millor posar-lo en aquesta fracció contenidor. Molt bé, sí. Aviam, Jace, què respira en el xat? Algun comentari, alguna pregunta que hagi llançat? Què diu aquesta gent? S'estan saludant uns amb altres avui. Perfecte. Avui està tot molt tranquil·let i tots ens estimem. Per mi és massa tou i tot. Molt bé, doncs seguim endavant. Digue'm. Oyo té, quan hem començat a parlar de clàssic, què tal així tan Oyo? No el volem aquí? Uf. De què parlem? Del manga o de l'anime? Perquè, clar, Astana Joe és el nostre 501 en el llibre. En el llibre vam fer 500 obres publicades i una, que la vam posar una mica ja de cachondeo, amb l'esperança de que algun dia algú publiqui Astana Joe, anem a posar-la aquí, no? I l'hem posat i encara ens ho estem menjant amb patates, això de que algun dia es publicaria Astana Joe. Jo tinc moltes ganes. És una obra que trobo que està molt bé i és un clàssic molt important a la història del manga i que va tenir un enorme impacte i, per tant, crec que és un d'aquests clàssics que ens mereixem. Jo he de dir-te que vaig intentar veure l'anime i no vaig poder, O sigui, hi vaig fer un esforç sobrehumà, del rotllo, no, jo això vull intentar veure al màxim perquè és Astana Joe, per favor, però tenia una atmosfera molt, no sé com explicar, molt dura, molt... Hòstia, entre que era antic, molt dur, no vaig poder, t'ho juro. El manga jo l'anime he vist molt poc, però el manga potser diria que és una mica més positiu. Potser dins del tema que és Astana Joe, Doncs apuntem. Jace, volies aportar alguna cosa? Sí, però no Astana Joe, però sí Hajime no Ippo, Per favor. Tant de bo, creuarem els dits també. Sí. Ha arribat Kochikame, arribarà de Planeta o una edició de Kochikame, o sigui, mai diguem mai. Aviam. Clar, però Kochikame és humor i són episodis autoconclusius. Hajime no Ippo... és d'aquestes que... Aviam, Jojo es va arribar contra tot pronòstic, però per mi té més sentit. Pel tema de les sagues diferents, no? Per la gran moda que ha portat amb l'anime. Si Hajime no Ippo no treu un anime que surti a Netflix i no sé què, i ho peti i es converteixi en una icona pop... Això sí que ho podria fer, que l'anime revaloritzés el manga, seria la manera. És la manera, però ho veig molt més difícil, perquè és un tema, la boxa ja més concret, no? Que vulguis que no, Jojo's és un shonen seinen d'hòsties. Jojo's és Jojo, és que no es pot classificar, o sigui, no,
és una altra història. Ja ho diu el nom, JoJo's Bizarre Adventure, o sigui, jo no sé. Totalment. No sabia. Ho tenia clar. Sí. O t'agrada molt o no t'agrada gens, sempre dic el mateix. No té terme mig, JoJo's. O sigui, jo vaig tenir la sort que em va agradar molt. I fa poc que me la van recomanar, O sigui, l'he llegida fa molt poc i és... Bueno, és que no sé què. No sé com descriure això. Doncs molt bé, anem ara sí entrant al tema. Tenim aquí l'assessor de continguts de Ficòmic, per tant, capità, hem de parlar del Manga Barcelona. És gairebé obligatori. El primer que preguntaria és, no sé si ho saps o no, quan es va pensar, o fins i tot actualment, a l'esdeveniment del Manga Barcelona va agafar com a referència algun altre esdeveniment que se celebri d'aquest calibre a d'altres països, França, Japó, o va seguir una línia totalment diferent? Vols dir en el seu origen? Aviam. Sí, com neix? Clar. Es va basar en alguna cosa que ja existís, diguéssim. No, si es va basar en alguna cosa que existia era el Saló del Còmic. Saps? Clar, al final el Saló del Còmic va entrar al manga i el manga es va començar a menjar, no, el còmic, no? O sigui, era en plena explosió del manga aquí i llavors semblava que tot era manga i que tothom volia manga i era el que més interessava, no? Llavors es va fer com una prova pilot, es van fer unes jornades d'un parell de dies i van desbordar, diguéssim, les previsions d'assistència i llavors Ficòmic va decidir, recordem que Ficòmic és Federació d'Institucions Professionals del Còmic i això inclou editors, distribuïdors, llibreters i altres, no? I van decidir, doncs, anem pel manga, no? I així el manga, que és està creixent d'aquesta manera, té el seu esdeveniment i el del còmic el deixem com una mica més lliure de manga, no? Perquè no se l'acabi menjant, no? Que semblava el que estava passant. I el primer... Jo no hi vaig ser-hi, al primer saló del manga, però sí que he vist moltes imatges, moltes fotos, perquè hem fet exposicions d'aniversaris i aquestes coses, i al final era un saló del còmic, la mateixa fórmula, no? Però tot centrat en el món del manga. Però, evidentment, van començar a entrar-hi altres propostes que venien molt del món del fan, no? I aquesta és una mica la gran diferència. És la gran diferència del món del còmic en general i el món del manga, qui tira sempre del carro és el fan. I això ha estat així des del principi. Qui coneixeu? Qui és la cara visible de Selecta Visión? El Manu Guerrero. El Manu Guerrero era un fan. Qui és l'Òscar Valiente? No? Pues era un fan que ara és el director de Norma Editorial. No? I això era així i segueix sent així perquè els fans del manga sempre van un pas per endavant de la indústria. No? I llavors en el saló del manga en el seu moment era una mica el mateix, no? Els que portaven propostes, els que organitzaven activitats eren gent com ells, no? I d'aquí van començar a sortir els primers concursos de cosplay, de karaoke, etc. I després han anat creixent i evolucionant i evidentment es fan viatges de tant en tant a París i tot això per veure què es fa, no? I altres esdeveniments per veure què es fa i prendre nota, no? Però no és que s'hagi basat mai en un altre esdeveniment. Clar. T'ho pregunto perquè a l'esdeveniment manga més gran del món, òbviament se celebra al Japó, és el Comiket, on passen... és un esdeveniment que es fa 2 vegades a l'any i allà passen a cada esdeveniment 500.000 de persones aproximadament, val? Més. Ja van pels 700.000, em sembla. 700.000 a cada edició, o sigui, 2 vegades a l'any 700.000 persones que passen per allà. Doncs el Comiket és interessant perquè, si no m'equivoco, el 90% del producte que hi ha al Comiket són doujins, és a dir, és manga autopublicat i després hi ha les 4 empreses grans que patrocinen i punto. Aleshores, s'ha plantejat alguna vegada des de Ficòmic, tenint en compte el talent que hi ha aquí a casa nostra, potenciar encara més la zona de fanzines per assemblar-se més a allò, a aquella locura? Jo, aviam, això és una guerra de sempre. Ja m'ho imagino, però jo t'ho tinc que preguntar, perquè és que, clar...
t'explico, o sigui, els fanzineros, no? que sempre han sigut molt combatius que doncs, sempre han demanat més coses, no? I és normal que ho facin, i a mi, jo personalment, doncs, em sembla fantàstic que se li dediqui molt d'espai, val? Però, comparar crec que no ajuda molt perquè diguéssim, el nostre públic no té tant d'interès, i em sap greu dir-ho així, però no té tant d'interès en els fanzins com sembla com hi ha al Japó, no? Que ja ho ve més d'una tradició d'això, o sigui, el comiquet dels anys 70, ja, no? I els cercles que es diuen i tot això, és una cosa ja que té molt veterana, amb molta història, i vull dir, és que al Japó hi havia fins i tot una cadena de botigues de doujins, no? O sigui, és un altre nivell. Sí, al Japó, a Akihabara, hi ha botigues que només hi ha doujins, no hi ha res més. Exactament, no? I una d'aquestes, la Toara, Toara, no sé què, és una cadena, vull dir, n'hi ha per diversos llocs del Japó, no? I clar, la cultura és molt diferent, i allà es poden permetre fer un esdeveniment que la gent ho valora d'una altra manera, però aquí no tant. Aquí hem de pensar, primer, que al Japó allà llegeixen molt, que el manga és una indústria consolidadíssima, i per tant, quan tens una indústria tan consolidada, doncs, si el de dalt va molt bé, generalment el de baix també se'n nodreix de tot això, no? Aquí no tenim això. Aquí hi ha mangas editats de forma professional que amb prou feines es venen, no? Per tant, encara costa més que hi hagi una cultura del fanzine. I sí que és veritat que el fanzine ja fora del món del manga s'ha revitalitzat en els últims anys, però és en un rotllo molt més underground. Vale? Allò, el Graf, no sé, hi ha una sèrie, el Utherfest, que es deia també, hi ha una sèrie d'esdeveniments que van del rotllo fanzine, que més o menys van bé, però no tenim tanta cultura d'anar a buscar fanzines, a buscar... no? I llavors el públic que va al saló del manga, la gran majoria, no tenen aquest gran interès per això, no? I llavors l'altra qüestió, i aquí ja és la més complicada, és que els estants pels fanzines es fan uns preus populars. Sí, això és evident, sí. Aquí hi ha la balança econòmica, això està clar. Exactament, no? I alguna gent es pensa que Ficòmic és una empresa, no, que té un edifici a l'Avinguda Diagonal, no? Talleres i centenars de treballadors, i realment té una oficina petiteta amb 7 treballadors que ara mateix la gran majoria estan amb un ERO, no? Perquè la situació és molt complicada a Ficòmic, no? Després d'un... Sí. I llavors el Saló del Manga es financia per si sol, no ha tingut mai ajuda pública, vale? I a més, vull dir, tot depèn una mica de les entrades que venguis i dels estants que puguis vendre, no? Sí. I els preus de fira... directa, sí. I els preus de fira no són barats, no? Hi ha una part de sponsors, evidentment, però tampoc et paga el milió i pico de pressupost que necessita el saló. I Ficòmic és una empresa sense ànim de lucre, per tant no té mai beneficis, no? I llavors, clar, és aquest difícil, fràgil equilibri, no? Entre dir, val, volem potenciar això i volem donar veu a això, però, clar, ens costa diners. Clar, no, això costa està clar. Diners. Jo ho deia perquè, com que el repertori és molt gran, sí que és cert que al Japó estan més acostumats a aquesta cultura. De fet, ja ho hem dit, aquí a Akihabara hi ha carrers sencers que només són doujins, pràcticament. Però aquí, potser, clar, vist des de fora també sempre és més fàcil, no? Però potser no hi ha hagut algú que s'hagi arriscat a dir anem a potenciar-ho a veure què passa. Potser primer en un saló únic no, però, esclar, potser hauríem de fer una mica més de cultura de què és un fanzine, què és un doujin, no? Aleshores, potser la gent començaria a enganxar-se igual que al Japó, tot i que és una mica arriscat fer això, però seria potser un dels punts forts que ens faltaria, no? Perquè és una llàstima, perquè hi ha molta oferta de creadors de doujins, no? Jo en aquest sentit seria més optimista,
val? I et diré per què. I ara he fet una oleada de tuits i comentaré alguna coseta, Comenti. Primer, el que és el manganyol, o liberomanga, o com li vulgueu dir, en els últims anys ha agafat més volada. Vale? És a dir, coses com Planeta Manga, Sí. fa uns anys s'haurien estavellat i no estaríem anant ara pel número 7, no? Que el número 7 vol dir que portem ja gairebé 2 anys, no? de que s'està publicant Planeta Manga. Les cues que jo he vist, autors com el Fidel de Tovar i el Dane Bermud, els que van guanyar els 2 premis seguits amb Arashiyama i després Living Memories, m'al·lucina que autors d'aquí fent estil manga tinguin aquest seguiment, no? I jo crec que això és el que retroalimentarà, no? I farà que ara que ja hem acceptat que autors i autores d'aquí poden fer estil manga, això és el que acabarà legitimant més els que fan els dojins. No? Jo crec que anirà per aquí. I al final és el públic una mica el que mana. Saps? És el públic. Si Ficòmic... Jo recordo que Ficòmic, jo sóc un assessor, jo no treballo dins de Ficòmic, sinó que jo treballo per Ficòmic, no? Però si Ficòmic veu que ostres, doncs que la zona de fanzins té un munt de gent, que hi ha una allau de peticions per estar aquí, que de fet ja em sembla que ja es va posar l'Artist Alley a part, no? És a dir, teníem la zona de fanzins, la zona d'Artist Alley i tot això. Doncs llavors no dius, home, doncs si això va més, potenciem-ho, no? Per tant, al final, els esdeveniments són una mica un reflex del que vol la gent, no? I del que pots fer. I llavors jo crec que ha de sortir de forma natural i acabarà sortint per això que et deia, no? Perquè trobo que aquest tipus de creador comença a estar cada vegada més acceptat. Estem arribant a allò que et deia dels japonesos, no? Que ells, com que tenen una major acceptació del manga, doncs poden acceptar coses d'un altre nivell, no? I aquí és on hem d'anar a petar amb el tema del manga. Durant molt de temps la gent que aquí feia estil manga eren sempre dibuixants de còmic de segona. Encara passa això, en el món del còmic, encara si fas manga no ets un artista seriós, encara passa, però a nivell de públic això està canviant i molt, perquè tenim tota una generació que ja li és igual si això ve del Japó. Ells el que els interessa és una estètica, un estil de narrativa, unes temàtiques, i això és el que busquen. I els és igual que el tio sigui de Martorell o sigui de Tòquio. Sí. Saps? Jo crec que aquest ha estat el tom mental una mica que hem fet. Bueno, però tenim les xarxes, tu. I responent a alguna pregunta, TV3 paga alguna cosa? No! Vale? I Ficòmic no veu un duro pel que fa, costa de creure. Ficòmic, la gent que treballa a Ficòmic cobra, evidentment, el seu sou, però no hi ha beneficis, perquè és una empresa sense any de lucre, no pot lucrar-se. I també et diré que de vegades és més aviat deficitària que res. Vull dir, és una iniciativa que d'editors, de llibreters, de distribuïdors, etc., per promocionar el manga. O sigui, no és un negoci. No és Japan Weekend. Vale? Japan Weekend és una empresa privada que fa esdeveniments per guanyar diners. I n'hi ha d'altres que són empreses privades que fan esdeveniments per guanyar diners. I còmic no ho és. La gent pensa, calcula 153.000 persones, 10 euros o 12 euros cada persona són tanta pasta. I dius, uau, quanta pasta que guanyen? Bueno, vés a preguntar a Fira de Barcelona què costa llogar a Fira de Barcelona. No vull ni saber la xifra, de veritat, no la vull saber, o sigui, perquè no dormiria, però barat no té que ser. No però bé, t'estan començant a apretar, per lo que veig, t'estan començant a apretar. Aviam, no, però aquí sempre bon rotllo per damunt de tot. T'apretaré una mica més, va, una miqueta més. Aquí jo potser vaig una mica equivocat, per això corregeix-me si m'equivoco. Clar, zona de fanzines. Jo tenia entès que un fanzine és el que seria, per exemple, Planeta Manga, és a dir, una revista on
es publiquen capítols de doujins, no? Aleshores, tenint en compte que la majoria de producte de la zona de fanzines no és això, no s'hauria de dir millor zona de doujins o doujinsis? O com va això? Explica'm-ho, a veure. Recullo la idea. No em sembla mala idea, canviar-ho per zona doujinshi. Sí, quedaria molt més. A veure, per mi doujinshi i fanzin són sinònims, És a dir, la naturalesa del fanzin i del doujinshi és que és... La paraula fanzin és fan i magazine, no? És a dir... Però un magazine és com una revista, aleshores és com una compilació, no? Sí. Clar, ha anat evolucionant, podríem dir. Els fanzins i tot això ha anat evolucionant amb el temps. A la majoria de fanzins... O sigui, abans la idea que tenies de fanzin era més de revista, hi havia còmics, hi havia articles, hi havia diferents coses. A dia d'avui, el món del fanzin, ja parlo en general, no... És autopublicació. O sigui, la gràcia és autopublicació, la gràcia és... Autopublicació i amb unitats limitades, que és la cosa. Exacte, i de vegades fet a mà, saps? Grapat un per un pel mateix autor o autora, no? Vull dir, aquesta és la diferència. Passa que ara també estem en unes zones una mica grises, que això ja ha passat molt en el del còmic, on tenim, com que imprimir a dia d'avui és molt més senzill i molt més barat i opcions per fer tirades curtes, que tenim gent que es mou en una cosa que ja no en diu sinó que en diuen autoedició, no? I que això és una mica el que trobaràs sobretot a Comiquet, que ja fan coses molt professionals, no? I clar, llavors tenim hi ha com una cosa una àrea molt gris, no? Entre el que és el fanzin pur i dur de tio que a casa seva s'ho fa, amb una gent que va a impremta, però que, per exemple, i una de les grans d'allò és que no té ISBN, aquesta identificació... Això l'ISBN fa ballar el coco a vegades, O sigui, aviam, perquè la gent ho entengui. Si jo, per exemple, jo no sé dibuixar, però jo ara em poso a dibuixar, jo què sé, a mi m'agrada molt Ranma i faig una història paral·lela amb el meu estil de Ranma, d'un final alternatiu, i faig una tirada de, jo què sé, 200 unitats, autopublicat per mi. Això es considera un doujin o no? Falta un ISBN allà? No. Que no hi ha ISBN seria un doujin. Un doujin, vale. Aquest és el tema, perquè te l'has fet tu, no ets una editorial, saps? No ets una empresa que ha pagat per aquestes coses i tal i qual i que has de fixar un preu, que s'ha de marcar acord, no sé què, totes aquestes històries, tot això no entren aquí, no estàs en la social del circuit, diguéssim, habitual, no? Per tant, això seria un doujin. Però has tocat un altre tema, que aquest també és important, i ara veurem una mica, anem a entrar en la hipocresia japonesa, si vols. Aviam si és el que em penso jo, a veure. Perquè clar, has parlat de si jo faig un fanzine de X personatge, no? Un fanfic, una paròdia, no? Al final, el doujin al Japó neix sobretot en paròdies i paròdies eròtiques, O sigui... Sí. I allò funciona, i el Japó és un país que són molt primmirats amb els drets d'autor. Però, amb Comiquet i aquest tipus d'esdeveniments, fan l'ull gros, no? Diguéssim, d'una forma molt clara i molt exagerada, fins al punt de vegades arribar a patrocinar i tot això, i van allà a caçar talents. Això també ho fan, no? Ho fan sovint, no? En canvi, quan veuen que algú aquí fa una paròdia o fa un fanfic i el ven al saló del manga... En sèrio? No sé. Tu t'hi has trobat amb això, de veritat? Sí. És important la informació que estàs donant, perquè, no, clar... No, això t'ho pot explicar en Magori. Ostres! És a dir, aquí de vegades hi ha japonesos que... Però els japonesos van vindre i van dir... És que clar, si és així... Vaja, jo no ho sé, però si és així, la hipocresia és molt bèstia, perquè el Japó és el que dius tu. És una indústria que es retroalimenta, és a dir, si un japonès fa un doujin, seguim amb el tema, de Ranma, no, Ranma no perquè s'ha acabat, posem One Piece i triomfa el doujin, clar,
És a dir, una cosa retroalimenta l'altra. Si la gent li agrada el doujin d'un manga, a lo millor es compra el manga original. I al revés, si li agrada el manga original, va a comprar-se el doujin. I per això la majoria d'autors japonesos permeten, sobretot el comiquet, això. Això és així, no? Aleshores, és molt estrany que sortint d'allà facin això. És que no. Aviam. Clar, jo no veig que sigui tan... És a dir, jo crec que si tu decidissis amb un editor de Shueisha triar, sí. Diria, no, carrega tots els doujins dels meus personatges. Sí. Si ells poguessin, jo crec que si ells poguessin ho farien, però comiquet i la cultura del doujin és clar. per picar-hi cullerada, diguéssim. No és una cosa que ha crescut tant i és tan important que... I ara he acabat veient això que dius, el de l'adaptació, però això de vegades els japonesos, i sobretot fora de les seves fronteres, que tenen més por de no tenir el control de les coses, els espanta molt més veure què es fa amb la seva obra, no? I llavors tenen una sèrie de directrius i una sèrie d'històries. No, això ho sento molt, això ens massa, això i no els agrada. I llavors, bueno, diguéssim que de vegades miren els fanzins al sol del manga, de manera una mica allò, no? Hi ha japonesos infiltrats en el manga Barcelona o què? I són més amb temes de merchandising, no? Buscant el tema de les figures pirates i aquestes coses, però n'hi ha que de tant en tant donen voltes a mirar què es troben, no? Però bé, una cosa que acaba passant molt és que de vegades la gent d'aquí, les editorials d'aquí, s'acaben sent una mica més papistes que el papa per precaució, no? I llavors algunes coses es miren amb lupa perquè no hi hagi problemes amb els japonesos, no? Que aviam, els japonesos en general no són de ficar demandes, són més de... És que m'estranya moltíssim, És que ja et dic... les coses, Però no els agrada, no se senten gaire còmodes amb això, i ja et dic, és una hipocresia o una contradicció. Sí. O sigui, a la zona de fanzines del saló, o sigui, no ho dic com una cosa negativa, però vull dir, de doujins basats en mangas existents, és evident que n'hi ha. O sigui... Hi ha molta obra original, Més que... O sigui, jo crec que la cultura nostra del fanzine aquí és més d'obra original i no tant de paròdia com... Sí, però vull dir que el producte aquest existeix, no? M'estranya molt tot això. I tots els clauers que fa la gent en fan. Però quan un dels fanats s'assembla massa a l'obra original, és quan llavors els incomoda més. Saps què vull dir? Que l'estil sigui un calco. Exacte, si és massa calcat o si s'assembla massa a l'obra original, és quan crec que els... Jo això et parlo de les coses que he anat sentint jo, perquè això, qui es dedica a tema expositors és qui controla més el tema aquest amb els japonesos i a més, però del que jo sempre vaig saber, no? És a dir, que clar, això, de vegades em pregunten a mi, A tu et deuen preguntar la majoria de coses, no? O sigui... I jo els dic, ostres, a veure, és que vale, s'assembla, però és que és una paròdia, no? O és que jo els dic, jo tinc més el punt de vista aquest de, bueno, és que això, bueno, no està intentant vendre't gat per llebre o vendre's com si fos l'obra original, no està intentant això, no? No és un... I em costa, i els hi dic, no? I bueno, em fan el cas que em fan, no? Amb aquestes coses, no? I de vegades potser es passen de primmirats, no? Però només et diré que els japonesos, la idea de, no, cedeix-me això o deixa'm fer això amb aquesta obra teva, no sé què, perquè t'estic promocionant, això no ho entenen. Ells han de tenir el control de tot, saps? No ho entenen amb els de fora de casa seva. Exacte. Perquè la seva situació sí que l'entenen, perquè la viuen i estan a prop, i ho tenen controlat, saben com funciona, no? Però quan surten a fora no saben com funciona. Farem pedagogia. S'ha de fer pedagogia, capità, i potenciar la zona aquesta de fanzines, que vegin que la cosa tira i explicar-los, miri senyors, el mateix que es fa amb el comiquet s'està fent aquí, ho veieu? No hi ha cap diferència, perquè us estimem i punt, s'ha de fer pedagogia, perquè això no pot ser. Però bueno, aviam, anem tancant el tema solo del manga. La pregunta te l'he de fer. O
sigui, ja t'ho he dit que te la faria, o sigui, dona'ns una exclusiva, per favor, dona'ns-la. Tindrem Saló del Manga aquest any, sí o no? Clar, aviam. Després d'estar encara en plena pandèmia mundial, on fer plans a llarg termini és una cosa que ens estem acostumant a no fer, costa contestar amb rotunditat. Ja m'ho imagino, però... Que hi haurà un manga a Barcelona? Segur. Val? I quan dic això vull dir que en el pitjor dels casos tornaré a ser un manga a Barcelona online, però tal com estan les coses, tal com estan millorant les coses ara mateix, estem convençuts que hi haurà manga a Barcelona presencial. Estem convençudíssims. El que encara no sabem és si serà amb aforament complet, no? Si serà amb gent portant mascareta, si podran venir convidats o voldran venir mesos. Hi ha moltes incògnites encara, però que es farà. I et dic, gairebé et diria que és una qüestió de supervivència de la pròpia FICOM. És a dir, perquè, clar, portem ja, ara, això, no? Ben bé, 3 esdeveniments sense tenir esdeveniment presencial i sense ingressar diners. Sí, vam veure la notícia de Ficòmic que estava a Nero i tal, vull dir, sí, és que clar... El que dèiem dels calés, si Ficòmic fos una empresa privada amb els calés i no sé què, no sé quantos, doncs potser podria resistir més fàcilment, però no, els esdeveniments gairebé s'autofinancien. De manera que si no es fan i tu tens uns treballadors i tens una oficina, que això, per molt que no es faci esdeveniment, s'ha de seguir pagant. I evidentment les coses que hem fet de forma gratuïta online i tot això també té els seus costos, també té la seva gent, com jo, treballant, i té coses que s'han de pagar, i servidors, i moltes altres històries que costen diners. I clar, si no s'ingressen diners, hi haurà un punt. Clar. I per tant, s'ha de fer sí o sí. S'ha de fer sí. Ens quedem amb el titular. Estem convençuts de que hi haurà Saló del Manga presencial. De quina manera serà i les restriccions que hi hauran és la incògnita ara mateix. Exacte. Aquest és el titular, no? Si es pot fer un Canet Rock, jo crec que podem fer un manga a Barcelona. Bona comparació, m'agrada. És una bona notícia. Molt bé. Aviam, Jace, tornem, senyora moderadora. Com està el xat? Quins comentaris? Alguna cosa que puguem rescatar? Alguna pregunta que vulguis disparar? Jo realment me pregunto si com pot ser que els japonesos s'inquietin tant per un fanzine, que jo crec que el trepitgen poc, però és fàcil fer pedagogia quan tinguin preguntes, com que jo sé que quan entres al fanzine i envies còpia és fàcil, mira el fanzine, veuràs que no és cap còpia, sinó simplement és una adaptació original que es podria fer. I també m'ha sorprès que una adaptació fanzinera pugui molestar quan en canvi una adaptació fanzinera japonesa on el 90% dels casos és eròtica, allà està permès. Que pot ser, jo no dic que no, però jo crec que la zona fanzinera es pot xutar molt més, perquè ficats a comparar, que comparar podem fer tots, tu mires el carril d'artistes en general, a la part de la Japan Weekend, i mires la zona fanzinera, tots dos són carrers que sempre estan plens de gent. Sempre. O sigui que jo crec que és una cosa que es podia promocionar molt bé. Vàries coses, Jace. No és l'únic motiu, ja hem explicat més. Sí. Vull dir que el tema dels japonesos és d'un, castellà, i a veure, el món japonès contradictori ho és gairebé sempre, i ja us dic, i més en aquest tipus d'històries, que hi ha coses que es permeten a alguns llocs, no? És a dir, aquí, per exemple, certes coses que fan amb algunes llicències a editors espanyols no els hi permeten, però un editor dels Estats Units sí. Perquè ells són molt vius i ells saben el que volen i el que busquen i les coses s'han de fer a la seva manera, saps? I si ells consideren que això no els agrada, doncs no els vagis a buscar i a dir i això perquè ho fa? No sé qui, no sé quantos, no? Però, i fer-los pedagogia d'això, quan és un tema que a ells no els interessa, també és difícil, saps què vull dir? No s'hi passegen gaire per la zona de fanzins. Potser s'hi haurien de passejar més, però
ni tenen gaire temps ni crec jo que tinguin gaire interès, no? Però bueno, jo et dic, jo crec que és un... Això llavors has de tenir aquesta picaresca. I quan vulguin veure la zona fanzines, te'ls dus a la zona de comer japonès i allà amb el Roger Ortuño li dones 4 tapes i ja està. I després, on s'hagi d'anar. Els fanzineros que quan vegin un editor els hi vagin a portar el fanzine, tu. Ara és el moment, ara és quan ja comença a haver-hi autors no japonesos que estan començant a fer coses importants a les japoneses, Vull dir que ara potser seria el moment, Però vull dir que són moltes coses, són molts factors que tenen a veure amb la zona fanzines. Un d'ells ja l'he dit i potser és de les principals, que és l'econòmica, és a dir, muntar un estand de fanzine val més del que paga el fanzine. Cert. Això és així, saps? Sí, el que val la qüestió de la base econòmica és evident, però... L'espai, llavors, clar, quan no et sobren, llavors costa. Però vaja, s'intenta, sé que s'intenta, però vaja, és difícil trobar l'equilibri entre poder... I clar, que després també, si cobres més, llavors també la gent dels fanzines també es queixarà, saps? I llavors no és un tema fàcil i que desperta moltes fúries i moltes històries. I jo recordo que hi ha hagut de moltíssim, i el que a mi em sorprenia més és que ningú anava mai realment a trucar a la porta de Ficòmic per parlar. O sigui, és més una qüestió de protestar, però no de dir, escolteu, podem tenir una reunió, podem parlar del tema, i potser en altres temps era més difícil, però ara és més fàcil. Ara mateix és un moment complicat, Ara mateix no seria el moment per fer grans experiments, però vull dir que hi ha una direcció que és molt oberta a parlar de tot, no? I de vegades és això, és parlar-ho i fer-ho de bon rotllo. Sí, home, clar, això és important. Sí. Si vols que t'escoltin, has d'anar d'aquesta manera. I si la gent comença a protestar a Twitter, a muntar boicots i no sé què, i allò, doncs clar, home, així no podem parlar. I el problema que veig amb el fanzinero és que, com bé dius, no estan ben units, no estan ben organitzats. Hi ha molta gent que té la seva, això et dono tota la raó del món, que hi ha com un boom molt gros, són molt sectaris i que a l'hora de ficar-se tots d'acord i anar amb un projecte unit no hi arriba. Però bueno, jo crec que la idea de fer alguna més... Bueno, igualment ha millorat molt. Tot s'ha de dir que Ficòmic, l'espai fanzinero, ha millorat exponencialment. Perquè l'última edició estava força ben parit. Sí, era més gran, sí, ho recordo, les coses com siguin, sí. Les coses com siguin. Que s'ha de treballar més? Sí, òbviament. No, jo l'he vist, aquesta intenció, no és la meva àrea, però jo l'he vist, aquesta intenció de dir, home, anem a millorar, i perquè hi va haver gent que va venir a parlar, O sigui, això és fruit de que hi va haver gent que va anar de forma civilitzada i una mica així, anem a parlar i anem a demanar les coses ben demanades, no? I això... la persona que hi ha al davant et serà el més sincera del món i et dirà les coses que pots fer i les que no pots fer, saps? I a partir d'aquí donar idees, que donar idees és una cosa que, escolta, això sempre és molt ben rebut, les propostes, les idees. De vegades em sorprèn que n'hi hagi poques de propostes i idees que arriben a còmic per fer coses. Em sorprèn que no n'hi hagi més. T'arribarà més, segur que t'arriba més propostes. Ja t'arribaran. T'agafem el guà, capità. Però després que la gent entengui que no totes es poden fer i que no s'enfadin si no es fan. Per suposat, sí. Òbviament. És el que dic jo, quan tu fas una pregunta o fas una proposta has d'acceptar un no com a resposta. És evident, no? Però has de llançar-la, òbviament. Doncs aniríem passant a les preguntes de resposta ràpida, us sembla? Vull fer un incís que relacionat amb el manga de Barcelona que ha dit el Lego de Jordi. Avui, m'encanta. No és meva. Vale. És del Lego Jordi, però és que ho secundo totalment. I diu, sense que ningú s'ofengui, i ja sé que va molta gent de fora, però crec que es potencia poc el català al Saló del Manga i del còmic. Ja sé, des de la direcció normalment es parla sempre més en castellà i en català. Jo soc de les que jo crec que és veritat que hi hauria un espai més en català, doncs,
Què? Què fem aquí, capità? Clar, això és un tema complicat, en el sentit de que s'ha d'entendre que, sobretot el manga, la meitat de la gent ve de fora, no? Llavors això es nota. Però sí que puc dir que les comunicacions sempre són en els dos idiomes. Jo, des de que se'm fa més cas, insisteixo molt. Els tuits també s'ha insistit molt, es fan en català i en castellà, val? I trobo que en això s'ha millorat. És a dir, jo crec que abans era molt pitjor. I crec que com tot és un work in progress. Val? Com tot és un work in progress en el que s'han d'anar fent les cosetes d'aquesta manera. Però no es pot oblidar que això és un esdeveniment de la indústria, del sector, i que la indústria no es dirigeix només al públic d'aquí, es dirigeix al públic de tot l'estat, no? I llavors... Jo crec que el Manga Barcelona és el tercer amb esdeveniment d'aquest calibre, pot ser? Va por ahí? Barcelona és la segona fira més gran que es fa. La segona? La segona, sí. Més que la d'Angolem? Què parles? De còmics? De còmic manga, sí. Còmic. A veure, home, més gent que Angolem potser sí que hi ha, Hòstia. A nivell d'Europa, si parlem d'esdeveniments de manga, sí. És el segon, després de París. El segon després de París. Per tant, podria ser el que dic jo, el tercer, Comiquet París, Barcelona. A nivell mundial, n'hi ha alguna als Estats Units que potser té més, i a Hong Kong n'hi ha una altra, que també. Que està al top 10 a nivell mundial, segur. O top 5, potser, o sigui, però està molt bé, Vull dir, està no. Si tens un esdeveniment d'aquest calibre, doncs no ho pots fer tot íntegrament en català perquè tens que potenciar la internacionalitat, no? Però tens que vendre també la marca Catalunya, la banca Barcelona, no? Aleshores és aquí on a veure com encaixem això, no? Que suposo que és el que deia el Legolas Jordi, no? Clar, és complicat, és complicat per això, perquè ara mateix, o sigui, no existiria un saló del manga tal i com és a dir si no fos pel públic de fora. Doncs això és més que evident, no? I llavors... Hi ha dades que el 50% de la gent que compra l'entrada és de fora de Catalunya? Hi ha dades d'això? Sí, es fan festes, es fan coses al saló i ja està bastant clar. Jo no les tinc perquè això ja són coses realment interns i còmic, però m'arriben cosetes i el percentatge d'home-dona, saps? El percentatge de gent de Catalunya i de fora, totes aquestes coses són coses que es van fent enquestes durant anys. Podríem dir que hi ha 75.000 persones cada any que són catalanes. Probablement, sí, potser una mica més, no? Però la gent que ve de fora és molta. De fet, per aquí al xat teniu a la Isilent, que es dedica a fer un treball de final de màster, em sembla, sobre el tema d'esdeveniments, i la gent que ve en avió, en tren, en cotxe, que reserva hotels, que s'hauria de mirar l'impacte econòmic que té, que evidentment no serà d'un mobile, que té més gent que el mobile, però el mobile és una fira professional més selectiva, sí. I que ve gent amb molta pasta, no? A passar molts dies aquí, però sí que jo crec que un cert impacte econòmic té, no? De tota la gent que viatja i que ve fins aquí. I jo mateix fa 10 anys recordo anar pel saló amb una càmera i un micro, jo pel meu blog, i preguntar-li a la gent d'on vens. I els números... Això el Racó del Mango va fer l'última edició, anar amb el mòbil i fer preguntes d'aquest tipus, sí, ho vam fer. Sí. I et diria que a mi em va sortir més del 50 gent de fora de Catalunya. Vaig pillar més, però sí. Vull dir que la cosa, bueno, és això. Vull dir, però vaja, amb les coses oficials, jo sí que és una que insisteixo molt, fer català, castellà, les notes surten en català, les notes de premsa en català i en castellà, i els tuits ara es fan, allò quan es fan anuncis, català i castellà. I si no, quan veig que algú es queixa, dic, què passa? I també s'intenta amb l'anglès,
També s'intenta, però és feina. És feina i s'han intentat fer moltes coses en anglès, algunes s'ha pogut fer, però no sempre hi ha mans i temps perquè, com us deia, som molt poca gent, Ficòmic, molt poca gent. Per ser un esdeveniment, això, el segon més gran que es fa a Barcelona. Doncs és poca gent. Déu-n'hi-do. Doncs molt bé, doncs ara sí, passem a les preguntes de resposta ràpida, així pim-pam. Primera, plat de cuina japonesa preferit? Ostres, aquesta és complicada, però ara estaríem entre el tonkatsu, que m'agrada molt Tonkatsu, sí. I el tonkatsu amb curry, et diria, el katsukare raiso, que es diu, una de les estrelles, i, home, el ramen que em motiva molt. El ramen i el tonkatsu curry, molt bé. Un lloc concret que t'agradaria tornar a veure al Japó o anar-hi que et quedi per veure? Mira, m'agradaria tornar que em quedi per veure un dels principals, mira, és el museu de Shotaro Ishinomori, el creador de Kamen Rider, que està a prendre pel sac i és un dels llocs que tinc pendents d'anar. Tornar a llocs, a molts, des de Nakano Broadway, a Jinbocho, a Tòquio i, evidentment, tota la zona de Nippon Bashi i el Denden Town, que es diu d'Osaka, que és un lloc que molta gent no va, però que generalment té uns preus molt més barats que aquí a Havana. Ja us ho dic ara. Perfecte, doncs apuntem, queda gravat. Un personatge amb el qual t'aniries a una illa deserta? Un personatge amb el qual m'aniria a una illa deserta. Déu-n'hi-do, hòstia, bueno, és que hi ha una quantitat de personatges disfuncionals en el món del manga que es fa difícil, A veure, amb aquest no me'n dic ara, perquè és, tio, quin... Una mica muermo, no? És una mica muermo, no? Aviam, ostres, quina pregunta, És de les bones, Aquí hem vingut a mullar-nos. És de les bones, Que ara m'ha vingut un, però, hòstia, ara quedaria una mica raro, però amb la Yotsuba m'hi aniria. Crec que seria molt divertit. Com a fer-li de tiet, no us penseu coses estranyes, fer-li de tiet a la Yotsuba. A veure, recorda'ns una mica de quin manga és, perquè ara... La Yotsuba és una nena que està amb el seu pare, no? I és una nena que veu tot amb uns ulls d'una innocència i... Una nena feliç. Feliç, i crec que seria molt bonic anar amb ella. Estranyes. No, clar, no. Hem dit una illa deserta, vull dir, no hem dit cadascú foti el que vulgui, ja, òbviament. Home, tiet, No... Sí. Fetitxitzacions rares per altres. No, si no la pregunta ja l'haguéssim concretat més. Ara, al contrari, un personatge que no suportes. Que no suporto. Un personatge que no suporto. Jo no soc gaire hater, en aquest sentit. Sempre té que haver algú, no pot ser. Soc bastant tolerant. Soc dels que, en general, li agraden aquells protagonistes que tothom odia, en general, no? Per exemple, el Midoriya de My Hero Academia, no? Que molta gent l'odia. A mi, pobret, què vols que et digui? Tampoc em resulta tan insufrible, no? Què et puc dir? Algú amb qui no m'aniria mai a una illa deserta. Bueno, que no suportis, tampoc l'illa també... Bueno, però és una bona... Sí, una bona referència, sí. Amb aquest, no. És que n'hi ha molts, Mira, amb el de... Probablement amb el manga de zombis, perquè és un tio tan cagadubtes que m'encanta, com a personatge, em trobo que és un personatge fabulós, però és que probablement li fotria d'hòsties en plan espavila d'una punyetera vegada, tio, per tant... Sí. No. Etcètera, sí. N'hi ha molts. El Shinji tinc certa empatia amb ell, perquè el seu pare és un cap. Llavors queda clar que el raro sóc jo, o sigui, ja ara m'ha quedat clar. Sí. Molt bé, amb quin manga has plorat més? Amb quin manga he plorat més? O t'ha emocionat més? Berserk. Home, Déu-n'hi-do, Berserk? Ostres. Mira, estaria a la llista, d'alguns dels que més m'han emocionat, sens dubte,
Ara estava pensant en algun que recentment, ja us he dit abans que tinc una memòria de merda, però algun no fa gaire em va fer deixar anar alguna llagrimeta, però ara no recordo quin. Però, bueno, Berserk, vinga, podria ser un dels que... I més aquesta setmana que està sent superfatídica, perquè Déu-n'hi-do. No, a més això, a més això. Però ja d'abans, Berserk és un manga que t'emociona a molts nivells diferents. Et fa patir, et fa alegrar-te, et fa posar-te allò tan cabrona, amb moltes coses. Sí, i tant que sí. I amb quin manga has rigut més? Amb quin manga he rigut més? Molt divertit. Et diré perquè ja et dic, tinc memòria de merda i he tant que després no me'n recordo, però l'últim que m'ha fet riure, i jo normalment, si estic sol, no ric mai en veu alta, vale? O sigui, si estic sol, si mirant una pel·lícula potser sí, però ho faig més acompanyat, això de riure. I llavors, quan un manga em fa riure, és perquè m'ha fet riure molt, vale? I és aquest. Vale? És Mashle, que hi va haver un gag per allà al mig que vaig fer així com vaig allò esclatar a riure, no? I allò algú per casa em va sentir i dir què passa, no? I va ser Mashle. No diré el gag perquè no vull esgarrar-li a ningú, però era un gag sobre un enigma que es planteja allà i la resposta que té fabulosa. L'apuntem, doncs. Va, que anem acabant. El teu anime doblat en català preferit? Aquesta és concreta, Harlock. T'ho compro. Perfecte. La gent, sí que molta gent espera que jo digui... Ja no diguis res, ja vindrem aquí. Un moment, que aquesta és l'última pregunta. Stop. Vale. Molt bé. Jace, algun altre comentari que vulguis fer? Alguna cosa que se'ns hagi escapat pel xat? No, estan tots forces aquí calmadets i no hi ha cap pregunta. I per riure, Yotsuba, no t'has rigut amb Yotsuba? Sí, també. Te'n rius? Però és maquíssima. Que ara em comencen a venir, Yotsuba, Vides etíliques... me'n comencen a venir molts, L'últim que m'ha fet riure així allò, ostres, va ser maix, Sí. I pocs, Pocs ho aconsegueixen. Molt bé, penúltima pregunta. Algun projecte a nivell editorial o, esdeveniments ja n'hem parlat, que estiguis preparant i que es pugui dir alguna cosa? Que es pugui dir alguna cosa, ara estic fent un llibre. Estic fent un llibre, no l'estic fent sol, vale. No l'estic fent amb en Marc Bernabé, vale? L'estic fent amb una altra persona. Molt bé. I aneu una mica tard, l'esperança era que sortís a finals d'aquest any, no sé si arribarem, però vaja, potser a finals d'aquest any com a mínim sí que es podrà anunciar, perquè és bastant ambiciós. Som-hi. Podríem dir. I ara tinc un altre projecte, diguéssim, creatiu, que no té res a veure amb el manga. Però no té res a veure amb el manga? Bueno, molt bé. Doncs ara sí, última pregunta, la fem a tothom, val? És molt típica, però s'ha de fer. Has d'escollir Bola de Drac o One Piece? Bola de Drac o One Piece? Bola de Drac. Bola de Drac. Capità Uries es manifesta cavernari aquí mateix, ara mateix. Molt bé, doncs, Jace, si no hi ha cap altre comentari, tanquem. Com ho veus? Pregunta. Si el nou projecte del llibre l'anunciarà la setmana que ve. No, encara queda... Perquè ho podem anunciar, ha d'estar la cosa una mica més avançada i algunes coses més tancades, fins i tot dir-te tenir una portada, et diria, i encara estem una mica lluny d'això, però ganes d'anunciar-ho me'n moro, sobretot per veure la reacció que hi haurà que estigui fent un llibre sobre aquest tema. Bueno, perfecte. Ahí lo ves. Estarem atents. Doncs Oriol Estrada, àlies Capitán Uries, assessor de continguts de Ficòmic del Manga Barcelona, t'agraïm moltíssim que hagis passat aquesta nit del racó del manga amb nosaltres, has donat informacions molt interessants.
fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me, gent. M'ho he passat molt bé, espero que vosaltres també. I tant. Nosaltres anem a fer una raid, ens en anem amb el Marc Lesan, que està per aquí xerrant de coses, i estigueu atents perquè el dilluns tornarem en directe, com sempre. I moltes gràcies a tots els espectadors. Gràcies, Geis, per estar aquí altre cop amb nosaltres. Sempre, plaer. I us deixo amb Marc Lesan. Adeu, adeu! Molt bé!